S'entrenen per a la Tua, un triatló antic en el qual hauran de demostrar que són valents i resistents. Més amunt dels cràters hi vola la Fragata, l'ocell sagrat de l'illa de Pasqua. Sembla que al volcà hi hagi habitants. Vibra amb això que ells anomenen mana, una energia espiritual que aquí és palpable. Por lo menos yo lo tomo así, muy bonito. Se llena aquí de mana, no sé. Te vas para arriba ya a Pumacari, escuchas la naturaleza, el viento, los bichos, los pereteños, los grillos, los pájaros. Junts fabriquen les canoes d'Esquirpus Totara, uns canyissos salvatges que des de fa 30.000 anys creixen al llac del volcà. La vigília del triatló no s'hi pot acostar ningú. Mujer, no. Sexo. Un mes antes. No. Sexo. Un año. ¿Cómo se llama? Se pierde la energía. Un mes antes. No. Por eso yo creo que he ganado todos estos años. Porque, como se dice aquí en Rapa Nui, tapu, cuando uno restringe, ¿entiendes? Como sagrado. No para siempre, solamente por la competencia. I també segueixen un règim alimentari: arròs, peix i fruita. Tenen la sang rapanui, però sobretot l'esperit. Un estil de vida ben proper a la natura i uns lligams molt estrets entre els homes. Al foc, cada nit hi couen un cap de tonyina per honorar els avantpassats. A l'altre extrem de la costa ha començat la gran festa amb l'inici de la cursa més perillosa. Aquests joves genets, sense sella i amb uns cavalls pràcticament salvatges, assumeixen tots els riscos. Formen un clan a part que considera que, per ser de Pasqua, s'ha de ser genet per força. Els cavalls formen part de la història, de la identitat de l'illa de Pasqua. Y es maravilloso todo esto porque son todos familia. Y todos compiten en la buena intención de mantener viva la tradición. Cada any la festa permet dissipar les tensions socials de tota aquesta gent. Els dies següents el pols de la festa s'accelera. Natació, regates de piragües polinèsies, escultures, surf, dansa. 60 proves que se succeeixen a un ritme infernal. Cada victòria comporta una quantitat de punts per a les candidates, que segueixen totes les competicions i animen els guerrers. Amb música i bon humor, Tuma desbrossa el terra de cara al triatló. És guarda del Parc Natural de l'illa i vigila cada dia que es respectin els jaciments arqueològics. I és feliç. Per ell és una segona casa. Mairaro. ¿Qué hubo, saquero? Competidor y limpiador. Es parte del trabajo. Súper orgulloso de mi hermano. Y lo voy a hacer hasta que yo me muera y hasta que él se muera.